Bueno, volia fer una petita, un petit comentari un fet que has dit tu, Albert. És veritat, jo l'altre dia buscava entre els meus llibres, remenava, i he trobat un llibre de l'any 1987 parlant de la viabilitat d'una Catalunya independent, de viabilitat econòmica. O sigui que portem llibres i llibres i estudis i estudis. Ara, els espanyols veritablement no n'han fet cap d'estudi sobre això, ni sobre res semblant a la independència, excepte la setmana passada. No sé si sabeu que en van fer un, que ha sortit a la Universitat Complutense, sobre la quantitat de militars necessaris per invadir Catalunya i que no són suficients. És que són molt marxos. És que són així. Són extemporals. Són bastant fora d'òrbita. I crec que estan fora d'òrbita. Com aquell que es va llançar des de l'això. Quants els hem faltat? Estan en 270.000. I només en tenen 134.000. Sí que t'has incorregut. No, després li va definir la Guàrdia Civil i els dos Mossos. Però no va dir... I per això va haver comentat que era el Felip. Els Mossos no els compteu. Això és un comentari també que la veritat des del meu punt de vista és absolutament fora de lloc, perquè entres en una lògica que no és la nostra. La nostra lògica són els vots. Nosaltres tenim, és que és tan preciós el que tenim. Tenim els vots, tenim un poble que vota, fins i tot quan no ho deixen. I què? I doncs els espanyols tenen això, 170 i no sé quantes mil i va caure, saps? La cabra sí que la comptava. La cabra que la deixis un pau, a mi pobra pena, pobra bèstia. No ho sé. Jo no sou val vosaltres que heu de dir, sobretot. Però vaja, coses que m'han dit a vegades, no sé, quan parlo amb els companys de feina, perquè el bo que tenim els que som, com tots els que som aquí, polítics amateurs, és que no vivim en una bombolla de polítics, no? O sigui, allò de... Dius que ara això ho sap tothom, no? Sinó que... Som una mica tothom. Que, clar, que nosaltres també som una mica tothom i estem sotmesos constantment al que ens diuen la gent. O estem influenciats, també no sentim constantment el que ens diu la gent que no pensa tot el dia en política i que pot estar més o menys preocupat i tot, no? I, per exemple, doncs, quan hi va haver la cosa aquesta dels diputats i dels teletacs, escolta, però a veure, jo tampoc ho trobo tan greu, els companys de feina, que si tu ets diputat i has d'anar per Catalunya i tal, i un i avall, i per la teva feina, diu algú de muntar, hagis de pagar l'autopista, no? Jo no ho trobo tan malament. I certament, vist així, doncs, sí, és comprensible, poden tenir raó, perquè en general, si tu en la teva feina t'has de desplaçar, imagina't que tu treballes, jo què sé, ets un comercial de la Frappe de Montblanc o de la Frida de Sarral i has d'anar per viatjar, per no sé què, clar. Doncs és normal que tu et diguin, mira tu, escolta'm, els peatges de les autopistes te'ls pago, ja sigui directament amb el teletac o ja sigui abonant-te'ls amb el tiquet quan tornis dels teus viatges que fas per allà. Clar, el problema no és aquest, el problema va en relació amb els sous que cobren els diputats. Perquè els diputats, a dintre del seu sou, i aquesta és la trama que ella, tenen entre 20.000 els de Barcelona i 28.000 els que viuen més lluny de Barcelona, euros l'any, que és més que el sou. Deu venir a ser pràcticament el sou mitjà del que cobra una persona que té la sort de tenir feina. I molt més del que cobra molta gent a l'any. Entre 20 i 28.000 euros. Fins i tot penseu que el mínim exempt per tributar la renda són 21.000 euros anuals. I hi ha moltíssima gent que, no, que treballant, els que tenim la sort de treballar, no hi arriben. Bé, doncs entre 20 i 28.000 euros en concepte precisament de dietes. Clar, i a les empreses, això tothom que ha treballat ho sap, a les dietes, als desplaçaments, els quilòmetres, digue-li com vulguis, la manutenció, es paga de dues maneres. O contrafactura, jo vaig pel món i em dones un teletac i em pagues tu els peatges, o me els pagues quan... O sigui, jo, que soc funcionari de l'Ajuntament de Reus, si he d'anar, aquesta setmana he anat a una reunió al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat a Barcelona. Molt bé, com de
tant, com que treballo a l'àrea d'urbanisme, a mi toca anar. Vale. Doncs jo què he fet? Quan he tornat, he passat, he dit, mira, tants quilòmetres, a 19 cèntims el quilòmetre, hi ha alguns formularis que et donen, i adjunto fotocòpia dels tres tiquets de l'autopista, dels dos tiquets de l'autopista i del tiquet de l'aparcament que he hagut de pagar a Barcelona. Si hagués hagut d'anar de matí tarda, al damunt, fins a una quantitat modesta, al dinar. Vale. Però llavors, això és un sistema. L'Ajuntament de Reus em podia haver donat un teletac aquell dia perquè anés i tornés. O si ho fes constantment, el podria portar sempre. No? Però, va. I llavors hi ha l'altre sistema. Jo, quan estudiava, vaig estar un estiu desplaçat amb una bonica població que es diu Miranda d'Ebre, la província de Burgos, tocant a Euskadi, a la mateixa frontera. I clar, jo, doncs clar, per anar fins allí també tens un munt de tros d'autopista, i clar, vaig estar, no sé quan, dos mesos fora, i el menjar, i tal i qual. I llavors l'empresa que et deia, doncs per anar allí tens tant al mes de dietes, i llavors jo no passava ni autopista ni no sé què, no sé quantos, perquè se suposa que allò m'ho pagaven amb aquest tant al damunt del meu sou habitual que em tocava pel d'allò. Però clar, el que no pot ser és cobrar dues vegades per la mateixa cosa. Aquí està la trampa. Si a tu et paguen una barbaritat de dietes com 20.000 euros l'any vivint a Barcelona per anar a treballar al Parlament, que això és una barbaritat, llavors no tens teletac, ni pots justificar altres despeses. Si a tu no t'ho paguen, llavors, si a tu no et paguen res en el concepte de dietes a la nòmina, llavors t'ho poden pagar. O una cosa o l'altra. Però no totes dues coses alhora. Això és el que és delictiu. Delictiu. No sé si jurídicament delictiu, però el que clama el cel. No ho dic perquè una vegada... I que no diem, ho dic jo, no? Coses que diuen, home, sí, però, escolta'm, si tu vas a Barcelona i no sé què, també et paguen, no sé què. I clar, però no m'ho paguen dues vegades. Ojo! I no em paguen entre 20 i 28.000 euros de dietes anuals, perquè llavors és que ja hauria de ser autènticament fer la volta a Catalunya, la volta a Espanya, el Tour de França i el no sé què, no sé quantes vegades, però clar, per tenir aquesta despesa. Clar, què passa? Que tot això, en realitat què estan fent? Estan donant una part substancial del sou lliure d'IRPF, perquè les dietes, com sabem tots els que treballem, no computen a l'IRPF. Per tant, un senyor que cobra, anem a posar, 70.000 euros anuals, però que 28.000 són en concepte de dietes, li queden que tributa IRPF per 42.000. Clar, els altres són nets. Clar. És com si fossin en diner negre. Pràcticament, perquè jo crec que aquí hi ha un claríssim, el que diem els advocats, frau de llei. Perquè si no és directament il·legal, doncs està muntat de tal manera que com que és impossible que un senyor que visqui a Barcelona o a Santa Coloma de Gramenet o Sabadell o no sé què, seria més discutible un que hi hagués anat a Viella no sé quantes vegades l'any, però vaja, Catalunya és un país relativament petit, però tal, tingui 20.000 euros anuals de despeses de desplaçaments i de manutenció per treballar a la mateixa ciutat. Clar. Llavors, doncs, què és això? Això és un sistema fraudulent en el qual, que jo crec que fins i tot l'agència tributària, en aquest cas espanyol, perquè és la que encara cobra això, bueno, si no estiguéssim amb el que estem, podríem dir, escolti'm, a veure, que aquí hi ha vegades que quan amb un concepte de sou això és punible. Quan a tu et fan pagar, per exemple, com que hi ha un límit d'hores extraordinàries, et diuen retribució no sé què. Això, doncs això si tu enganxa la inspecció de treball, pilles, perdó. Bueno, doncs seria molt discutible jurídicament, doncs que se'ls està pagant doncs, gairebé la meitat del sou lliure de l'IRPF, amb la qual cosa hi surten guanyant aquells diners més el percentatge que deixen de pagar l'IRPF. Molt, perquè és que de la part que surt més a l'IRPF, clar, els hi van pagar molt menys, perquè el tipus impositiu va pujant a mesura que cobres més, i no tributes igual per 70.000 que per 42.000. Ja, però a més a més hi ha el tema de les comissions parlamentàries. Àries, ja no em vull embolicar,
És que és un escàndol. La llei electoral que s'ha fet per tants anys. Sí. La llei de règim local que s'ha canviat. No, que fet, és que està tot igual com fa, doncs, 30 anys. I hi ha coses que se n'haurien de donar especialment vergonya. És un altre sistema que hem de tenir. Al començament d'entrar al Parlament explicava la Font López Tena que de seguida els van anar a trucar i ens van dir bé què volem. La resposta dels nostres diputats és fàcil. No, independència. Però clar, aquest què voleu? No es referia a això. Si no es referia a això. És el mercadeig que arriba en el seu moment perquè si tu presideixes una comissió parlamentària que et dona una feinada terrible, doncs tens uns 5.000 o 6.000 euros més. O que sigui, no sé, de concepte de sou. I clar, hi ha moltes de comissions parlamentàries i es repeteixen, saps? I si jo en tinc 8, que sóc el partit gran, va, tu no et queixis que en comptes de 2 te'n donaré 3. I aquí estem tots contents. Això és molt important, perquè jo t'havia de fer un canvi com és que això funciona així, és a dir, per què el Parlament actua així tants anys, no? Jo també, d'això l'ho he deixat, llavors jo pensava, però és que això tants anys, i és perquè, clar, al final te'n dones compte, el que passa aquí és que estan bé en Catalunya constantment. Fa 35 anys que estan bé en Catalunya, perquè viuen a Costa Rei. Llavors, esclar, dius, això que he dit, que has dit ara, que dic, hòstia, això ara no ho diran. I és que, com va dir López Tena, no? que els hi van preguntar, els hi van dir, diu, què voleu? Això és molt seriós, eh? És a dir, què voleu per callar? És que això està publicat als mitjans. Què necessiteu? Quan voleu? Això és molt fort. És a dir, t'estan dient, veta, diria aquí l'educació. I clar, què és el Parlament? És una eina de l'Estat per sotmetre Catalunya. I els que estan dintre, fins ara han sortit, doncs, la solidaritat, doncs anar darrere el país, i senzillament és això. És una eina de l'Estat. Ara quan hi va haver aquella manifestació que no volien deixar entre els parlamentaris, no sé què, perquè a veure, no, hi haurà una part del poble espanyol, esclar, però hi ha molts que no s'han dit els pebrots d'això. És a dir, clar, que el govern s'afici que no hi hem d'arribar, que va arribar el Mas amb helicòpter i tal, però jo us he de dir alguna cosa perquè no fan res aquesta gent. A la Betania ho dic sistemàticament 50 vegades, és que no fotem res allà, no es decideix res. Perquè és una eina venuda a l'Estat, ja està. Llavors, que ells entrin allí i us diguin què voleu, és que és tan brutal, tan bèstia, que les noves junts. Són brutals a la paradeta. I d'alguna cosa. I a més, després hi ha una altra qüestió, que després els diners per tot arreu, explicava també els portaveus parlamentaris. També cobren per ser portaveu parlamentari. Llavors, la Font López Tena explicava que en aquesta legislatura, Convergència, se n'havia nomenat 6! I dic, mira, aquests, 4, encara no sabem qui són. Doncs es vol dir que han exercit molt poc de portaveus. I no ho volen dir. Sí, però la qüestió és que Convergència se li va posar 6. Hi ha uns altres, que en una altra anterior, en una anterior legislatura, potser en tenien 2, doncs ara no tenen 6, però tindran 3. És a dir, jo me la pujo una mica, però també te la pujo una miqueta en tu. No, però, si mires de manera global, els que estan senzills, i juro que ho veig molt senzill, jo, m'ha costat anys, eh? El Parlament es va pagar els 60 milions d'euros, tota aquesta història, de pagar els parlamentaris que, direu, o paga l'estat espanyol, això, perquè això ho fotem primer després del que volen. 60 milions de l'actual, ho vaig llegir, no sé on. Escolta'm, de 60 milions, després per extorsió, bé, això jugo el coll també, que quan vols tu, mira, escolteu, si arriben els 80 milions que els costa l'estat espanyol, té un benefici fins als 22.000 milions. Té un benefici que en 2 dies no els hi ve bé. No els hi ve bé això, eh? Fixeu, mireu-s'ho així, eh? Perquè tots aquests viuen i com viuen. I no, el que tenen no viuen. El que tenen no és de guanyada del sou de parlamentaris, eh? Estic segur que què vols? Un milió i ho tens. No de pessetes, d'euros. Perquè abans el vis 22.000 milions. Ah, mira. És 3,5 milions de teles, eh? Vull dir que pots... És una eina per vendre Catalunya. Per exemple. Un exemple del 2010, també, que ho va denunciar, Solidaritat, quan hi va haver les nevades, al març del 2010, Candesa va deixar sense llum tantíssima gent, va haver-hi tant d'escàndol perquè lloves. Llavors fins al punt que s'han veure obligats a posar-li una multa a Endesa de 6 milions d'euros. Ens han trobat a l'entrada del Parlament, que ja s'havia tramitat i es va acabar. Una subvenció a Endesa, això era amb el govern anterior,
Exacte, el govern actual. El conseller responsable, Joaquim Nadal. Joaquim Nadal. Una subvenció endesa per quan? Pel mateix import de l'obra. Per 6 milions d'euros. Me n'esperen per ximples. És escandalós. Què estarà escandalós? Per això què vol dir? Clar, si no, no, això no pot ser. Estan venuts els interessos que van en contra del teu poble, que deixen sense llum. El teu, literalment, no és una metàfora, el teu poble. Això no pot ser. Fixeu-vos que una cosa que molt interessant que fa, que hi ha, és que Catalunya, per exemple, una de les poques coses que podíem haver fet amb l'autonomia i no hem fet, és una llei electoral. Autonomies com, jo què sé, com Astúries tenen una llei electoral, però de fet, em sembla que la tenen totes menys Catalunya. Amb la qual cosa s'ha d'aplicar directament a la legislació de l'Estat, quan podíem haver fet una llei electoral pròpia, només pel Parlament de Catalunya. No per les eleccions municipals, que està reservada a l'Estat, i encara menys per les eleccions dels òrgans de l'Estat, que òbviament està reservada a l'Estat. La cosa és que no ho han fet mai, perquè tot comença amb un sistema de llistes tancades, de llistes que es conformen en base a favors, de promoció no de la gent més valorada pel poble, sinó de la gent més valorada per qui mana en cada partit. Clar, per ser diputat, no has de ser una persona molt ben valorada a la teva comarca, o al teu poble, o al teu barri, o a la teva ciutat. Has de ser una persona molt valorada per qui fa les llistes al teu partit. Perquè clar, si tu et posen el número... Convergència i Unió de Tarragona té ara actualment 9 diputats. Les enquestes diuen que probablement repetirà els mateixos, alguna diu que potser trobarà un més. Clar, si tu et posen de número 7 a les llistes de Convergència i Unió, tu saps que seràs segur diputat, independentment de que tu, la gent de la teva comarca, et vulgui més, et vulgui menys, potser hi vas com a quota d'Unió, potser hi vas com a no sé què. Per què? Clar, aquí comença la mare dels ous, no? Perquè tots sabem, sobretot els que són de pobles relativament petits, i tots nosaltres devem ser, la majoria, de pobles petits, perquè Montblanc no deixa de ser un poble de 5.000 habitants o 6.000, que encara es coneixeu quasi tots, que quan venen les eleccions municipals, els pobles, les cicles, passen a tenir molta menys importància. Per què? Perquè la gent diu, és que aquí es voten les persones. Doncs com que es voten les persones, els cicles deixen de tenir importància, però el sistema que està muntat fa que sigui impossible votar les persones. Perquè, clar, si tu votes en tota la província de Tarragona, com coi has de saber qui, si és millor el cap de llista de Convergència, que serà l'alcalde de Valls, o el Sabater de no sé què, o aquest tio del PP, o... és que no els coneixes, no sé, saps qui és i d'allò, però el més normal és que no coneixis el cap de llista i els altres diputats de... aquí comença, diguéssim, la mà dels ous. I a partir d'aquí es munta un sistema per protegir a tota aquesta casta que viu d'això, no? Els polítics professionals. Jo ho he viscut molts anys de molt a prop, com aquell, jo a vegades dic, he sigut espectador privilegiat de l'obra de teatre perquè he estat en primera fila, i és realment això. A mi no m'agrada la demagògia, a mi no m'agrada personalment, jo sempre parlo, jo soc, em presento de cap de llista per un partit polític i assumeixo absolutament la ideologia, però sempre parlo, les opinions que dono sempre, a més de, m'estic convençut personalment. Jo no sóc partidari de dir, així, de desqualificar la política i els polítics en general. Jo crec que és una cosa injusta, que de fa anys que es diu, hi ha una frase, de, no sé si és d'algú o es diu, però resulta que la negació de la política és la dictadura, allò que deia Franco, ara vostè com jo no se meten en política, no? Perquè el que volen és la gent d'allò i a veure, això, els que teniu algun anyet més, no gaires, doncs allò del futbol, els toros i passar el rato i que la gent no rumi, no tingui gaire temps de rumiar, no? Per tant, les descalifiques. I per tant, tampoc m'agrada allò, és que els polítics cobren massa. Va, parlem. O sigui, si tu fas que un director general, o un secretari general, o un conseller, o un diputat, cobri molt poc, la conclusió serà que només podran anar a fer això o els que la seva vida civil com a professionals ja cobren molt poquet, per tant, les capes de menys qualificació de la societat, o els rentistes, que tenen tant que hi poden anar de franc. I avui, com que el format de l'acte és més de petit i tal, doncs es pot aprofundir més en fer això.
Ah, exacto, ¿no? Vull dir, clar, això de Castella la Manxa, doncs ara no cobraran. Escolta, ah, bueno, que els senyoritos que tenen 12 cortijos, no sé què, perquè clar, o sigui, només se podran permetre el luxe de dedicar-se a la política els que tenen tant de patrimoni personal que ho podrien fer de franc. Ah. Ojo, càrrec sempre, evidentment, n'hi ha, jo he fet d'alcalde del meu poble sense cobrar ni un duro, però clar, treballant les mateixes hores que treballo ara, perquè si no, no d'allò, se suposa que estem parlant de la gent que s'ha d'estar 8 o 10 hores al dia treballant i que no s'ho pot compatibilitzar amb una altra cosa. Clar, i sí, jo he fet d'alcalde del meu poble sense cobrar ni un duro, vull dir, això, ni un duro. Bé, llavors la cosa és que això doncs, no es pot anar a la demagògia, però és que els que intentem no fer demagògia fàcil ens ho posen molt difícil els que abusen, els que posen dietes de desplaçament de 28.000 euros l'any, els que creen llocs de treballs ficticis constantment. La Diputació de Barcelona, aquell tema de les motxilles que es va dir famós, o tants i tants llocs de treball que no existeixen i gent que en realitat van a la Diputació i el que fan és treballar pel partit. Hi ha un conegut o no tan conegut, és igual, dirigent polític de les comarques de Tarragona, de l'Ebre, que a hores d'ara té una nòmina de la Diputació de Barcelona, quan tothom sap que el que fa aquell xicot és treballar el seu partit i que la Diputació de Barcelona no fa absolutament res. Això és el que ens posa en problemes els que diem, ojo, ojo, ojo. No podem dir que tots els diputats cobrin 30.000 euros l'any i cap a casa. Perquè si no, jo, que tinc 3 criatures, no voldré ser diputat. Perquè clar, m'estic més bé treballant amb la feina, amb l'oposició que m'he tret, amb la feina que m'he guanyat. I clar, jo no soc res de l'altre món, però hi ha professionals molt millors encara que jo. I llavors només hi podrà anar o els que en guanyen menys de 30.000, que, bueno, per desgràcia, cada vegada hi ha més gent molt qualificada que no els guanya perquè no té feina, eh? Vull dir, però que en condicions normals els haurien de guanyar, per tant, o la gent de molt baixa qualificació, o la persona que té 14 pisos a Reus i és accionista de no sé quantes coses i té no sé quants bonus a l'estranger col·locats a no sé on, i que per tant, dius, vale, mira, em vaig fer de diputat com si em va fer d'una altra cosa. Sí? Els dos extrems només els interessaria. Clar, aquest discurs te'l posen molt difícil la gent que abusa d'aquesta manera. Mireu, el Chirac, l'expresident francès, va ser condemnat a presó, que no hi va entrar només perquè té 78 o 79 anys i una demència senil, no sé si Alzheimer o similar, que si no hi hagués anat, si aquest home això li arriba a agafar, amb 60 anys i amb salut, ara estaria a la presó, per haver creat llocs de treball ficticis a l'Ajuntament de París quan va ser alcalde de París. Sí, és que hi ha països que la gent els foten a la presó per fer coses que aquí trobem normal. Com a mínim, els que hem estat a la política quasi que hem arribat a trobar normals. Perquè tots ho sabíem, o ho sabem, que hi ha un munt de gent a la Diputació de Barcelona i a la de Tarragona i a l'Ajuntament de Barcelona i a l'Ajuntament de Tarragona i a l'Ajuntament de Valls per amunt, de la vida de Valls per amunt, hi ha gent que cobra nòmines de les institucions i que no fa feina en realitat en aquella institució. I tot això és el que fa que al final la gent adopti aquesta posició antipolítica, que a la llarga pot arribar a ser perillosa per la pròpia democràcia, però que ho has d'entendre. Perquè veu, i perquè quan a vegades veu que en tots els aspectes el més ruc del poble, Blanc, o com Valls, o fins i tot com Reus o Tarragona, va, que tampoc són tan grans, hi ha gent que diu, hosti, però si aquell paio fa 20 anys que viu del pancarro, i no, però si no li haguessis donat, diu, si era el més ruc de casa seva, si sa mare era, n'hi ha un que em diuen, sa mare deia, de tots els germans, l'únic que em fa patir és, i no dic el nom perquè sabíeu qui és, coi. Això m'ho han dit a Reus, a mi. Clar. Doncs, ostres, clar, totes aquestes coses són més sèries del que sembla i fa que llavors la gent acabi amb aquest discurs antipolític, no, diguéssim. Bueno, doncs, per tant, és important que hi ha gent que ho digui, però això els deu molestar tant, diu, és que ara se sap, clar, noi. Perquè si el veí del diputat del Teletac, que potser no ho sabia, potser aquell dematí se l'ha mirat amb una cara de mala sombra quan s'han trobat a l'ascensor, que és massa, no? En fi.
Si no tienes una fe cega en los políticos, no puedes funcionar. Pero a partir de esta fe cega, se hauria de canviar d'una altra vegada i fer-ho tot de nou, potser, no? Home, la independència hauria de servir. Nosaltres diem independència i regeneració democràtica. Perquè això és... Jo crec que avui els revolucionaris clàssics, les revolucions clàssiques són difícils. Però l'autèntica... O sigui, fer la independència suposaria una autèntica revolució. Podem començar... No només, sinó perquè podríem començar de zero i fer una nova cultura política. Perquè un necessita creure en algú que el representa. Sí, però no li doni mai a ningú. Però no li doni mai a ningú una carta en blanc. Ho faci mai. Ningú. Sempre vigilants. Sempre. Però fixi's... És l'única manera de fer-se posar... Fixi's una cosa. Sí. Jo veig el de l'Alfons Maristena, per exemple. Se m'obre l'esperit. No sé com dir-ho. Jo no vull convertir-me en un Julián, tampoc. Perquè em fa por. No és correcte. Però fa gust. De veure, jo l'entenc el que vol dir vostè, perquè jo ho sento, això. Com veus, o el Toni Strubel, que era aquest posat de president, que té. O l'Oriel, quan estripa. Ell diu, mira que veuen les seves multes. Fa gust de veure. Però, malgrat tot, tingui sempre... Sap com allò del dimoniet, la gent? Doncs tingui un dimoniet aquí. Ell, ell viu, què pot passar amb això? És que és l'obligació nostra. Dels que estem governats per nosaltres, és la nostra obligació estar alerta. Però esclar, de vegades està contenta que... Però fixi's en una cosa. Això, en un sistema electoral on vostè pogués triar directament el seu diputat, seria molt més fàcil. Fa uns quants anys, no sé si se n'en recordeu, no gaires tampoc, hi va haver un escàndol a Anglaterra, al Regne Unit, d'uns diputats que havien passat com a dietes del Parlament despeses, allò de dir, en vez de passar l'autopista i l'hotel i el no sé què, d'una feina de no sé què, me'n vaig de cap de setmana amb la dona o amb la família, o amb la no dona o amb la no família, que algú també hi va haver, i tal, no? Jo, allò, això va ser un... van haver de plegar uns quants diputats d'allò de la Càmera dels Comuns, que diuen i tal, no? Jo me'n recordo com si fos ara això al canal 324, allò que t'ho passen cada mitja hora. Un diputat del Partit Conservador Britànic em pinta allò de Lord Anglès, una mica Toni Strubel, que a més és fill d'anglès, no? Allò, amb els cabells blancs, ben posat, no sé què, davant d'una assemblea de votants de la seva demarcació, intentant-se justificar, i davant d'una sala, doncs, com a tres o quatre vegades aquesta, no sé, potser hi havia, no sé, 500 i 800 persones en aquella sala. No una assemblea de militants del seu partit. No. Convocant els votants d'aquella demarcació. És com si hi hagués un diputat per la Conca de Barberà i que la posessin d'un escàndol no sé què i convoqués aquí, en una sala de Montblanc, allà a l'Hospital de Santa Magdalena, una assemblea per donar explicacions. I la gent escridassant-lo de mala manera, i la notícia era que aquell senyor havia hagut de dimitir. Perquè aquell senyor no es devia al secretari d'organització del Partit Conservador, secció del Wendelsbandheir. Perquè tots tenen... Te l'imaginaves a dir la campina anglesa amb un nom d'aquests que llargs acaben sempre amb Shire o Hire. No? No. Ell donava explicacions davant de vostè i de vostè i de l'altre i de l'altre de la gent que els havia votat. I que els importava un pito, segurament la majoria eren conservadors, del Partit Conservador, perquè si ell era el diputat, com que elegeixen un diputat per districte, la majoria d'aquest districte l'havia votat amb ell. I eren els seus que deien, no ens ho creiem i aquí has passat les factures de les vacances a no sé on. Es veu que allà no els deuen donar això, l'assignació fixa aquesta de 28.000 euros, i ho han de justificar i els enganxen. Bé, doncs, això aquí... cap problema. El verb dimitir a la nostra cultura política no existeix. Jo crec que del llibret aquell verb dels verbs en català l'han tret. El busques per d'allò i no hi és. Clar. Perquè aquí no dimiteix ningú per res. Clar. Home, doncs tot això, la independència hauria de significar també tot això. Perquè hi ha una altra cosa que et diu la gent. Jo a vegades a l'executiu em diuen, és que tu treballes en un lloc molt conflictiu. No, treballo en un
un lloc ben normal. Parlo de la gent que treballa amb mi i diu, és que, clar, és que si jo he de tenir la independència, perquè em manin aquests, i llavors comencen a dir, el Millet, el Prenafet, el no sé què, els cognoms aquests que... Jo, com dient, si he de canviar els espanyols que em manen per els que em manen aquí, perquè em robin aquests aquí, m'és igual qui em roba a mi. Bueno, però cap on hem d'anar a parar? És que l'única manera de canviar aquest sistema, aquest estat de coses, de crear una nova cultura política, de regenerar a Catalunya, de fer-ho, jo crec... I segur que hi haurà errors, i segur que vindrà, però tenim una possibilitat. Això no vol dir que ara estàvem dient... No vol dir que els catalans... No, home, és bé, des del primer dia llistes obertes. I el que fan aquests països una mica educats és el diputat aquell que regeix un districte i és responsable d'allò. Que no ho fa, que el cap de 4 anys fora. Fixa't una altra cosa. Llavors, és que els partits ja, els diputats que designen, o els candidats que designen o que elegeixen, són completament diferents. Primer, normalment fan primàries, però ni que no en facin. Si tu ets el responsable d'un determinat partit, anem a dir a la província de Tarragona. I has de decidir qui va de diputat al districte de la Conca de Barberà. Però amb una lluita que cada partit ne presenta un només, eh? Tu què procures? Presentar el més amic teu, que és un impresentable, que tothom a la Conca el coneix, que no val un duro i que no el votarà ningú? O presentar un altre que potser no et fa tant la gara a gara, i no està cada dia a Tarragona fent la pilota, i no et diu que cada dia, però que ben vestit que vas i que maco que tens, i quina pinta de diputat que tens. Ho ha dit la Núria a mi. Sinó que potser no es porten tan bé, o és una mica... No, ja, també, a més, jo no estic en posició de donar-te res, tampoc. Sinó que, Ramon, que una és una mica més esquerra, que s'està bastant bé, però que tothom sap que és un líder comarcal, que ha estat al davant de reivindicacions, jo què sé, de pagesos, o de treballadors, o de veïns, o de no sé què, o d'ecologia... A qui elegirà aquell partit per presentar de candidat dels dos perfils a la Conca de Barberà? Està clar, perquè amb el Llepa, amb el Pilota, que li va fer cada dia... Sap que no tindrà res a fer, que perdrà, i que per tant el presentarà, però no sortirà. Per tant, la gent tendeix a buscar la millor gent per presentar en cada puesto, perquè tu votaràs com un dels alcaldes. Tots naixerem de pobles que Convergència treu el 60% ara en aquestes properes eleccions que vindran, i en canvi arriben les eleccions. I si no en sabeu, ens en direu un, el meu. I guanya un altre partit pel 60%, i Convergència treu el 10%. Per què? Perquè la gent que en aquell poble dona la cara per Convergència no valen res. Clar, i dius, home, com pot ser? O sigui, a mi m'ha passat. A mi m'ha passat. És que la gent diu, no, la gent no sap. Sí, i tant que sap. I tant que sap. Mireu, jo vaig ser elegit alcalde del meu poble, per majoria absoluta, l'any, les eleccions de l'any 1999. Primer havia anat també les de l'any 95. I no havien tret majoria absoluta, les del 99. 62, no sé què per cent dels vots. I una majoria absoluta, allò de dues terceres parts. Aquell any, si se'n recordeu, és una mica enrere ja, es votava a la urna del costat eleccions al Parlament Europeu. Per tant, votaves sobre blanc Ajuntament, sobre blau, aquell blau cel, Parlament Europeu. Sobre blanc, la llista que jo encapçalava, va treure el 62% dels vots. Sobre blau, o sigui, amb l'altra mà, el partit pel qual jo em presentava va treure el 21% dels vots. O sigui, tres vegades menys. O sigui, mireu si fila prim la gent. Mireu si sap el que vota. Ara que fila prim el 25. Ara és el que hauria de filar prim el 25. No, vull dir, a veure, de què es tracta el 25? No donem un xec en blanc a ningú. No ens creiem. Tinguem aquest... És molt sa el dubte raonable. El no donar xecs en blanc. El del dubte raonable, el partit que suposadament guanyarà el dia 25, ve amb artistes de Barcelona, que el president de l'Associació de Municipis per la Independència anava al 42 i va renunciar. Si han de fer la independència i el president de l'Associació de Municipis per la Independència no el posen a la llista, anem bé. No, no, hace falta que digues nada más. Jo també ho dic de munt de maneres, però penso que ho va dir sí que tal. Hi ha una imatge que em va sobtar molt.
és quan se van acabar els comicis aquests últims, les últimes eleccions. Sí, no, aquí anem xerrant, però... Acaba, és la cruenda. Sí. Però que em va sobtar molt, perquè quan se van acabar aquestes eleccions, que va entrar la Convergència, aquesta majoria que he dit, i l'endemà mateix veus tot aquell tripartit, que són una colla ineptes tots plegats durant 7 o 8 anys, al darrere fent oposició, i dius, mare de Déu, quina vergonya aliena, què han de fer aquesta gent a l'oposició quan aquests 7 anys no han fotut res? És una democràcia esquerdada, i que fa pena, fa pena, altre cop, tots al darrere tots, no hi ha regeneració de res, i ja fa 30 anys que continua tot així. És patrany, així, és vergonyós. O sigui, sé que s'ha de fer de la política un noble art. Sí, senyor. Sí, senyor. Espanya, fes el que vulgui, i aquí ho regeneran tot de nou. Sí, senyor, perquè ho és, Pues, de veritat, les coses... Jo també, a vegades, de cap on d'era que els fotin a tots a la presó, guillotinats, i la majoria són uns caps... No, fer les nostres no pot ser espanyoles. I s'ha de fer que l'excepció sigui la normalitat d'art. Sí, quin resum. Des de les 5 de la tarda, pràcticament, que ho fem. Que te'n podem anar amb aquest cop, preciós. Te'n podem anar a sopar. I els germans aneu-se'n en pau.